Ara que heu conegut la societat creativa i enteneu que, gràcies a la seva implementació, nosaltres, com a humanitat, podem, en primer lloc, evitar totes les catàstrofes climàtiques globals. En segon lloc, guanyar una vida més enllà dels nostres somnis més salvatges. Es tracta d'un habitatge gratuït, d'una mida força decent, una renda bàsica incondicional de $10.000 al mes. A més, assistència sanitària gratuïta i noves tecnologies que estaran a l'abast de tothom. Estareu en perfecta salut i podreu allargar la vostra vida amb un cos jove i bonic. Tindreu seguretat garantida i una vida tranquil·la. Educació gratuïta a qualsevol part del món, així tindreu l'oportunitat de maximitzar el vostre potencial. Per no parlar d'una àmplia gamma de perspectives i possibilitats per a cada ésser humà. El suport informatiu per al format de societat creativa es proporciona a través d'un projecte voluntari del mateix nom, que està sent implementat activament per voluntaris de més de 180 països d'arreu del món. Ara, és impossible establir la societat creativa en un sol país? Només es pot implementar a tot el món de manera legal i pacífica. Això vol dir que, en primer lloc, totes les persones del món han de conèixer la societat creativa i donar-hi suport. Això comportarà la creació d'una demanda electoral per al seu desenvolupament. Per tant, el primer pas més important en la construcció de la societat creativa és compartir informació amb tothom sobre l'existència d'aquest format i els immensos beneficis que aporta a cada individu. En aquest esforç cal la màxima activitat i creativitat de tothom. Per on hauríem de començar? Podeu parlar de la societat creativa als vostres amics, familiars i a tothom que us envolta. Ells, al seu torn, poden informar a tothom que coneguin. La societat creativa hauria de ser coneguda i discutida a tot arreu. Si voleu obtenir més informació sobre la societat creativa, els vostres recursos principals seran el lloc web Creative Society, comissió, especialment seccions com fòrums internacionals i preguntes i respostes. A la pestanya Actua ara pots conèixer les maneres efectives d'informar als altres i començar a aplicar-ho a la pràctica. Informar a una sola persona sobre la societat creativa ja et fa participar. En fer aquesta senzilla acció, us heu unit a la primera i més crucial etapa de la construcció de la societat creativa, l'etapa informativa. Aquest és un pas cap al teu futur brillant. Sí, així de senzill. No hi ha insígnies elegants amb títols, no hi ha llistes de voluntaris, no hi ha quotes de membres i no hi ha explotació per a beneficis personals. La societat creativa no és un projecte comercial, ningú se'n beneficia i ningú se'n beneficia a costa d'un altre. Persones d'arreu del planeta s'uneixen per construir una societat basada en un principi senzill. Només millorant la vida de tota la societat la pots millorar per tu mateix. Aquest és el principi fonamental del format societat creativa, que garanteix beneficis per a tothom. L'execució del projecte es basa únicament en la bona voluntat i la iniciativa de la gent. Fins i tot una persona pot fer molt per construir la societat creativa. I unint-se, es pot aconseguir més en menys temps. Quan coordinem les nostres accions, es multiplica la nostra capacitat d'informar als altres. Voleu informar als altres sobre la societat creativa de manera ràpida i eficaç perquè es pugui implementar més aviat. Uneix forces amb altres que t'envolten, veïns, amics, familiars i companys de feina, per establir centres de coordinació de la societat creativa. El vostre centre de coordinació serà una comunitat de persones amb idees afins que també donen suport a la societat creativa. Servirà com a centre per a les persones del vostre edifici, carrer, barri i ciutat que actuen de manera voluntària, tenint en compte la legislació local. Si no hi ha cap centre de coordinació al vostre voltant, això s'ha de solucionar. No perdeu el temps.
Informeu els vostres veïns? Trobeu persones amb idees afins i creeu els vostres propis centres de coordinació de voluntaris. Què necessiteu per crear un centre de coordinació? Obrir-ne un és senzill i qualsevol pot fer-ho. En primer lloc, heu d'informar el centre de coordinació principal de la vostra decisió a través del correu electrònic oficial del lloc web Creative Society, Comissió. Després, conjuntament amb els altres, fer tot el possible en el marc de la llei per informar encara més gent sobre la societat creativa. Vosaltres, la gent, sou aquest centre de coordinació. Podeu reunir-vos presencialment o virtualment. Ni tan sols cal que estigueu al mateix lloc que els altres participants. Podeu organitzar la vostra pròpia comunicació mitjançant un xat a qualsevol xarxa social convenient. Les reunions i la coordinació es poden fer en línia mitjançant trucades d'àudio i vídeo. El més important és la coordinació de les vostres accions, la qual cosa significa un acord conjunt sobre com organitzareu el procés d'intercanvi d'informació. Si creeu un centre de coordinació, vol dir que esteu fent una plataforma on podeu comunicar-vos, coordinar les vostres accions per informar a la gent sobre la societat creativa de la vostra regió o ciutat, fer conferències, planificar reunions, discutir els resultats, distribuir les tasques entre vosaltres, fer una pluja d'idees i buscar nous enfocaments. Si teniu una idea, podeu portar-la a una conferència o reunió general i discutir junts com implementar-la. Per exemple, junts podeu imprimir adhesius de cotxes, posar el logotip a la roba i els productes, organitzar la publicitat en llocs públics i molt més. Podeu descarregar els dissenys gratuïtament des del lloc web Creative Society. En coordinar els vostres esforços, podeu informar i implicar el vostre entorn immediat i fins i tot comunitats senceres, grups, organitzacions, districtes, ciutats, recursos d'internet i mitjans locals, parlant-los de la societat creativa. No us limiteu. Si voleu, podeu informar a tot el vostre país i fins i tot als països veïns. Podeu organitzar centres de coordinació en funció no només del lloc on viviu, sinó també de la vostra esfera d'interès, com ara diferents comunitats d'estil de vida, clubs esportius, xarxes empresarials, etc. També podeu interactuar amb altres centres de coordinació de diferents ciutats, països i tot el territori del planeta, unint-se en un format virtual de coordinació. La societat creativa és una unió de tota la humanitat. Totes les organitzacions, totes les persones, tots aquells que volen viure en la societat creativa i tots aquells que entenen la perdició del format de consum actual són benvinguts aquí. La societat creativa és beneficiosa per a tothom. Com podem saber que la primera etapa, informativa, de construcció de la societat creativa està acabada i podem començar la segona etapa, que és la política? Imagineu que esteu caminant per una ciutat i veieu el logotip de la societat creativa a tot arreu, i tota la gent que us envolta està parlant de la societat creativa. Totes les xarxes socials estan plenes d'informació sobre la societat creativa. S'està convertint en mainstream, quan tota la vostra ciutat i tot el vostre país coneixen i donen suport a la construcció de la societat creativa. Vol dir que la majoria dels ciutadans d'aquest país han format la seva petició electoral als polítics per a la formació de la societat creativa. D'aquesta manera, passem a la següent etapa, política. En aquesta etapa, tenim una nova responsabilitat i tasca: votar al nostre país per aquells polítics que donen suport al desenvolupament de la societat creativa i es comprometen a introduir els 8 fonaments a la Constitució del país. A més, cal legitimar la plataforma electoral com a òrgan principal del poder legislatiu. A través de la plataforma electoral s'exercirà l'autogestió de la societat. Cada persona podrà controlar i revocar els polítics i votar a favor o en contra de determinades lleis. Aquest recurs estarà a la disposició del públic, serà transparent i estarà protegit per les tecnologies més avançades. A través de la plataforma electoral, el poder torna efectivament al poble, torna a tots i cadascun de vosaltres.
Implementar la societat creativa és un enfocament totalment nou, sense cap revolució, i tot passa dins el marc legislatiu de cada país. Gràcies a això, podem passar pacíficament del format consumista al creatiu a través d'un camí evolutiu. No només podem salvar les nostres vides i les de tota la humanitat, sinó que també podem obrir oportunitats i perspectives que ni tan sols havíem somiat. La societat creativa és un format únic que pot resoldre tots els problemes i les crisis moderns. Mai abans a la història de la humanitat s'ha intentat una cosa així. La seva posada en pràctica depèn de cadascun de nosaltres, així que actueu ara, no esperieu que un altre millori la vostra vida. Actueu ara si voleu viure com sempre heu desitjat. Actueu ara si voleu viure en una societat creativa, lliure, segura i pròspera.